Samuel, he anat a veure Ramírez Campos. Què? I per a què? Per a posar el dit en la ferida? Ja n'hem parlat, Helena. Ja ho sé, però la ràbia no em deixava estar tranquil·la. Havia de dir-li alguna cosa. I de què ha servit? De res. No li he fet tot el que hauria volgut fer-li. Doncs això. Samuel, quan ja me n'anava, m'ha dit una cosa estranya. Què? Que ell no hauria traçat un pla tan absurd ni evident. Evident? Sí. Samuel, si ho penses fredament... Va, moren els dos. I quan ho fem públic ja tenim tantes ofertes preparades a la porta... No t'entenc. Que, a veure, el primer que la policia hauria pensat en veure la titularitat de les empreses és que Ramírez Campos estava implicat. És poc subtil, la veritat. No ho sé. No es va defendre en el juí. Ja. També és molt estrany que no lluitara gens. Home, la veritat és que ho vas esbrinar molt ràpid, no? Sí, buscant 4 coses en Google ja ho vaig veure. No era molt elaborat, no. És cert que és un home que té un imperi.